Diuen que el català no serveix de res, i no serveix de res si els catalans no el parlem. Almenys hauria de servir per parlar amb els catalans. Els catalans parlem català i si volen parlar amb nosaltres, cosa que a vegades passa, doncs som nosaltres els que li hem de donar valor. No vindran els altres a fer la nostra feina, això ja sabeu que no. Aleshores, hem de mantenir el català. Jo mantinc el català. També he de dir que no sempre el mantinc. A vegades estic acostumat a la inèrcia segons la qual tots ens hem de passar a l'espanyol o a alguna altra llengua que coneguem. Però ja seria un gran canvi si mantinguéssim el català i ens diguéssim una miqueta això de jo mantinc el català. No sé, és una idea. Aviam si ajudem entre tots. Gràcies.